La roca encantada. Aquesta rara penya al costat d'un antic camí ha donat pau a diferents llegendes. La llegenda més coneguda diu que la nit de Sant Joan, sobre la roca, ix una velleta. Va vestida de blanc i porta una pamela amb vetes de colors. Els joves han d'agafar-ne una abans que la dama torni a l'interior de la roca. Si ho aconsegueixen, tindran l'amor verdader. Però ai de qui escull la veta negra. Prompte se l'emportarà la mort.